Què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes en directe, quarts d'una d'aquest dimecres, dia 18, en un motel suís, al quart de la temporada d'estiu, que avui serà molt diferent, ja us ho dic ara. De moment aquí a l'estudi no estic acompanyat, segurament després vindrà una estoneta el Pau Vituri, però avui marxem directament així d'entrada, gairebé de sortida, i així no el fem esperar més estona, cap al País Basc. Ja sabeu la notícia, ahir es va confirmar al vespre al Centre d'Esports Sabadell comunicava en una nota que David Movilla no seria l'entrenador del Sabadell 25-26 i anem a donar-li també l'oportunitat, com a mínim, d'acomiadar-se amb els oients de Ràdio Sabadell, amb l'afició del Centre d'Esports i de poder xerrar una estona amb ell, insisteixo, des d'Euskadi, des del País Basc. Estàvem fent provatures fa un moment, diria que el teníem per aquí, per tant, el saludo ja en directe. Egunon, David Movilla, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Egunon. Muy bien, buen euskera, buen euskera. Bueno, no et pensis. Un poco peor que el del Presi, ¿eh? El del Presi es un poquito mejor, yo creo. Lo domina, ¿eh? Muy bien. Et faig l'entrevista en català i, com hem dit durant aquests mesos, si hi ha algun problema d'entendre-ho, doncs canviem en qualsevol... A l'euskera no, perquè aquí sí que m'enganxaràs, però el castellà com a mínim sí. A ver si te sigo, a ver si te la sigo entera, a ver si soy capaz. Han passat 17 dies de l'ascens a Múrcia. No sé com ha viscut David Movilla aquests 17 dies des d'aquella celebració allà a la Condomina. Sí, bueno, pues haciendo un poco repaso, valorando un poquito la temporada. Hasta la semana pasada no volví a ver el partido, la verdad, no saqué tiempo. La semana pasada volví a ver el partido con detalle y bueno, siempre hay que hacer análisis, reflexionar sobre lo vivido y bueno, y aprender, ¿no? Aprender de todo aquello que hemos experimentado. Ara de seguida fem una mica d'anàlisi de tot, de com ha anat aquests mesos tan intensos. Aquest comunicat deia, llegeixo literalment, el Centre d'Esports Sabadell i David Movilla han acordat posar punt i final a la seva etapa al capdavant de l'equip. Et llegíem el deia en un diari basc el dissabte, crec que era, en una entrevista, que deies que encara no s'havia decidit res per cap de les dues parts, ni de David Movilla ni del Sabadell. Aquesta presa de decisió com ha estat, o com han estat aquests últims dies a l'hora de parlar, de reunir-te, crec que era dijous de la setmana passada, amb el propi Sabadell i d'acabar decidint aquest camí? Sí, bueno, entiendo que para que dos personas o bueno, una entidad y un entrenador se pongan de acuerdo, pues ambas partes tienen que estar por la labor y bueno, pues lo que hemos hablado es hacer una valoración de lo que había sido la temporada y bueno, como creo que debe existir en todos los clubs. Y bueno, pues al final pues se ha decidido que vayamos por caminos diferentes y bueno, pues sin más, no creo que toda etapa de un entrenador tiene un inicio y un final. Puedo decir que mi etapa en Sabadell ha sido corta, pero muy intensa, muy intensa. Y bueno, y con la satisfacción de haber logrado el reto que teníamos por delante, haber dejado al Sabadell en una categoría más acorde a su potencial, aunque para mí es un club de fútbol profesional sin ninguna duda, y con bueno, pues la satisfacción del deber cumplido y bueno, de haber honrado mi professió hasta l'últim dia. No? Quin ha estat el motiu o els motius que han portat a prendre aquesta decisió de cadascú per camins diferents? Bueno, hay muchas circunstancias. Yo creo que somos tanto las personas, en este caso yo, como los clubs, somos momentos, somos circunstancias. Las circunstancias de este año no han sido nada fáciles y bueno, los dirigentes del club han sido conscientes de ello, tanto las personales como algunas situaciones que he vivido en los meses que he estado ahí y bueno, pues ellos también, bueno, el club también tiene una visión, digamos, de futuro que va en otra línea y está en otras circunstancias, ¿no? Entonces yo creo que bueno, pues de manera respetuosa, amistosa y bueno, y
y tranquila. Ambas partes nos hemos trasladado lo vivido y bueno, pues hemos tomado la decisión de ir por caminos diferentes, ¿no? Los pormenores o las interioridades de esas conversaciones pues se quedan en la privacidad o en la intimidad, digamos, de las persones con les que hemos entablado esas conversacions. Recordo que el president, a l'hora de fer balanç en roda de premsa ara fa, no sé, 10 dies o 12 dies, comentava també que havia tingut un cost personal també per tu, no?, el fet de marxar de casa i que n'havíeu parlat. No sé si aquests dies precisament posteriors a l'ascens a Múrcia era una de les coses que també un de portes endins pensava, no?, allò de dir aquest cost personal, si compensa o si no compensa. Sí, también. A ver, Pau es una persona muy inteligente y muy hábil, ¿no? En la comunicación no ha mentido, ha hecho una parte que es cierta. Hay más cosas, hay más aspectos, pero eso es una parte que es cierta, ¿no? Estar a 600 kilómetros de tus hijos, verles, bueno, pues no todas las semanas, porque no todas las semanas he podido venir a verles, pero cuando venía, pues ya te digo, era coger un vuelo el lunes a la tarde, volverme el martes a la noche y estar ratillos, ¿no? La tarde lunes, tarde el martes con ellos y bueno, pues tienen edad que reclaman a su aita, ¿no? Y esa parte, pues no es fácil porque cuando estás en situaciones... Mira, pasaron una semana, creo que fue la semana de la Peña Deportiva, o creo que fue la semana de la Peña Deportiva, pudieron estar allí, creo que fue la Semana Santa, y recuerdo que, no sé, las horas que metía en el trabajo, pero que volvía a casa y verles a ellos, pues siempre te da esa energía, esa fuerza y ese llevar las situaciones complicadas, porque no dejamos de estar para mí, una vocación, ¿no? Pero no deja de ser una profesión que somos unos privilegiados, pero tiene situaciones también de estrés, de tensión y tener su apoyo pues siempre es una ayuda, ¿no? Y esa es una parte, no es única, no es la única, pero esa es una parte que no solo para continuar ahí en Sabadell, sino algunos de los proyectos en los últimos, vamos a decir, 4 años me han podido salir pues que he declinado, ¿no? Explicaves també a l'entrevista en el Deia que a tu el Sabadell, quan contacta amb tu, et proposa una clàusula de renovació automàtica en cas d'ascens i que ets tu qui la rebutja, qui no la vol. Que potser sorprèn, no? O sigui, ara vist en perspectiva de dir, ostres, no sé, per què vas decidir en aquell moment no acceptar-la? Creo que sentirme libre y sentir que el club se siente libre, creo que era apropiado, ¿no? Era apropiado en las circunstancias que se dieron esas conversaciones y en las circunstancias también personales, ¿no? Yo tuve una conversación personal ahí con Pau y ahí fue donde, bueno, pues había una serie de circunstancias que también forman parte de la intimidad y esas conversaciones privadas, que algunas cosas se pueden hacer públicas, pero otras entiendo que forman parte y así tiene que seguir siendo, donde le dije que renunciaba a ese año más de contrato en caso de ascenso y bueno, pues siempre he querido sentir que primero que legitimado, ¿no? Para entrenar y luego que ambas partes estamos por la labor de continuar ese vínculo, ¿no? Yo creo que los papeles o los contratos pueden reflejar muchas cosas, pero luego están las voluntades de las personas, ¿no? Que firman esos papeles y esos... Y bueno, pues en este caso, pues así lo decidí y no me arrepiento. Deies, curta però intensa la teva etapa aquí a Sabadell. Què t'emportes d'aquí de Sabadell? Què t'endús? El dia de demà, quan pensis en Sabadell, què et vindrà al cap? ¿Qué me llevo? Sí, exacto. Sí, me llevo. Joder, me llevo muchas cosas, ¿no? Situación, un inicio complicado, por resultados, porque sé que, bueno, pues el equipo estaba en una situación complicada, ¿no?
anímica, pues una victoria creo fue de 8 partidos, creo que fue. Conmigo se alargó a una victoria de 14 y eso no era futbolístico, no era futbolístico y ahí gracias sobre todo, ¿no?, a la labor de Belén, que ha ayudado mucho a este equipo, me ha ayudado mucho a mí a la gestión de este equipo y me ha ayudado mucho a nivel personal también, ¿no? En algunos momentos de dificultad que he tenido, pues eso me ha hecho crecer mucho como entrenador, me ha hecho, bueno, creo que me considero una persona de procesos. He estado muchos años en los clubes donde he estado y creo que otro día hacía cuentas de yo 26 años entrenando, pero desde que soy profesional o estoy en el fútbol profesional, digamos, llevo 6 clubes en 22 años, ¿no? Soy una persona que primero no he especulado mucho con mi futuro, y segundo, normalmente he estado trayectorias largas, ¿no? Como los 9 años que estuve en Leioa, los 4 años y medio en 2 etapas en Zamora, ¿no? Y esos procesos son los que te afianzan y los que te hacen ganar más a menudo. Pero aquí ha habido una situación, cuando digo estrés, de exigencia, de inmediatez, y donde los resultados eran necesarios, sacarlos rápido, ¿no? Y esos partidos donde no llegaban, donde la decepción de nuestros aficionados, lógica, como el día de San Andreu, Terrassa, Europa, Baleares, han sido, creo, necesarios para conseguir el ascenso. Necesarios, porque nuestras debilidades en esos partidos hemos tenido la habilidad, ¿vale?, de hacerlas nuestras fortalezas. Cuando el equipo encajaba un golpe y se desestabilizaba, recuerdo en Elche encajamos golpe y el equipo se mantiene estable, ¿no? Cuando hemos jugado con mucha afluencia de nuestra gente, de nuestros socios, y no hemos dado nuestro nivel, el día más importante hemos sido capaces de no solo conectarnos con nuestra mejor versión, sino fluir y dar un gran nivel, ¿no? Cuando en Terrassa permitirme la expresión, ¿no?, nos sacan del campo a hostias porque el rival se mostró mucho más intenso, mucho más agresivo y mucho más competitivo de nosotros, pues eso fuimos capaces de trasladarlo a Valencia, a Eibar y a Murcia, ¿no? Ese nivel de competitividad. Es decir, el equipo, yo estoy muy agradecido a estos jugadores porque han tenido la energía adecuada, ¿vale?, para afrontar la adversidad, ¿no?, y crecer en base a ella, ¿no? Y eso creo que habla muy bien de estos jugadores. Te m'has anat avançant perquè tenia alguna pregunta que has anat ja responent, per tant t'ho agraeixo, no cal que agafi el guió, perquè depèn de què, doncs, per exemple, ara estàvem parlant i comentaves tu el tema del 0-4 al Sant Andreu, del derbi a Terrassa. Creus que hi ha un moment que sigui el punt d'inflexió, de dir, ostres, és que allà és on va canviar? A Palma per com va jugar l'equip, a Olot per guanyar, alguns dels pals que s'han dut la plantilla. Evidentment tot és un procés, però dins d'aquest procés hi ha algun moment que creus que ha estat més decisiu? Sí. A ver, atendiendo el proceso, que todo ha sido necesario y todo nos ha hecho crecer como equipo, para mí San Andreu, primero a nivel personal, a mí ha sido la gasolina que me ha motivado, la motivación la llevo porque siento pasión por lo que hago, ¿no? Pero ha sido la gasolina que los momentos de adversidad, esas dudas lógicas que había en torno al equipo y en torno a mi persona, pues a mí me han hecho sacar lo mejor de mí, ¿no? Pero también, porque fue el resultado. Antes comentaba con un compañero tuyo que me ha llamado. Nosotros, claro, esto lo puedo decir ahora, ¿no? No lo dije en su momento, pero es que en los 6 primeros partidos de liga que yo estoy, tenemos una expectativa de gol que los números nos decían que debíamos llevar 14 puntos de 18 y llevamos 3 de 18.
Es decir, no estábamos tan lejos del resultado. Incluso el día del San Andreu, ellos con un penalti, que ya recordáis cómo fue, tuvimos una expectativa de gol pareja al rival, con un 0-4, ¿vale? Esto, cuando digo la expectativa de gol, habrá aficionados que no sepan lo que es, pero es la probabilidad que tú tienes de gol en base a la cantidad y calidad de las ocasiones. Y esto es un baremo que todos los equipos profesionales de las mejores ligas siempre tienen en base a las plataformas, no es un baremo que marcamos nosotros. Quiero decir con esto que el equipo, lo que sí, y me preguntasteis en varias ruedas de prensa, si había que olvidar lo de San Andreu, si la victoria de Olot hacía olvidar, lo hemos tenido presente, porque ese dolor había que tenerlo presente, porque un equipo que no conecta con el dolor de su hinchada, el dolor arlequinado, pues creo que se aleja de lo que debe transmitir en el campo. Y para mí el punto de inflexión es ese, porque en Baleares, hasta el gol de ellos, hacemos un partido extraordinario. Y hay que recordar cómo fuimos a Baleares, con las bajas que fuimos. Y luego, evidentemente, el punto de inflexión es Olot, no solo por el resultado, fundamental, este equipo necesitaba un resultado, sino porque también siento que había que decir ciertas cosas en el vestuario que pueden resultar incómodas, pero que son necesarias en todas las organizaciones, en todos los equipos y en todas las familias. Y bueno, creo que se puede interpretar o se pudo interpretar de diferentes maneras, pero tengo muy claro qué camino había que buscar en las circunstancias en las que el equipo se encontraba. Y había que conectarle en otra energía. Y lo que he tratado de hacer, y he cometido mis errores, pero lo que he tratado siempre de hacer es preguntarme qué necesitaba el equipo de mí y cómo llevarle, cómo revertir una situación que era muy, muy, muy compleja. Una victoria de 14 en un club como Sabadell, en segunda red, hace que a los jugadores les pesen las piernas, ¿no? Y eso no era fácil de revertir. Aquest punt de la relació amb els jugadors és una de les dificultats que vas comentar en el seu dia. Va dir, ostres, és que és un club, crec que va ser a Múrcia, és un club que té moltes possibilitats, però on m'he trobat també moltes dificultats. No sé com, t'ho he dit d'una altra manera, com ha estat la relació amb els jugadors, per exemple, després del que comentaves ara d'Olot? Ja habéis que no os he escuchado durante el año, pero las últimas semanas os he escuchado, he tenido tiempo para escucharos, he especulado mucho, ¿no? Mucho sobre eso. Primero, los jugadores o el vestuario. ¿Quién es el vestuario? El vestuario son las perchas, son los bancos, son las botas. El vestuario, en este caso, está compuesto por 24 jugadores. Cuando se habla, se especula sobre ciertas cosas, primero hay que contrastar. Y el vestuario, habría que preguntar si son 24, si son 12, si son 3. Lo que tengo muy claro tengo un montón de mensajes desde ayer que se notifica de jugadores del Sabadell, algunos muy emotivos, algunos audios, otros mensajes. Tengo una llamada también que no he atendido y que la responderé seguramente luego. Generalizar una relación con un vestuario que es un ente, es un lugar, es muy, primero, muy atrevido, y en segundo lugar, no voy a contribuir yo a hacer especulaciones. Yo sí que si hay alguien de alguna persona con nombre y apellidos que se pronuncia sobre mi relación con él, no tendré ningún problema en manifestarme y hablar sobre ello, pero las interioridades de un vestuario deben quedar en un vestuario. A vosotros os llegan algunas campanas, ¿vale? Y algunas estáis bien informados, en otras no tanto, pero erigirse como la voz de un vestuario me parece algo tremendamente pretencioso y alejado de la realidad. Dicho esto, mi liderazgo ha estado claramente condicionado por las circunstancias en las cuales llego
y se dan circunstancias que se dan a lo largo del discurrir de una competición, ¿vale? Yo lo que trato siempre de adaptar mi liderazgo, mi comunicación, mis ruedas de prensa, el ajuste táctico, siempre es a los contextos a los que voy para buscar el máximo rendimiento, nada más. La misión siempre, siempre es lo primero, sin faltar nunca el respeto a las personas. Pero primero es la misión. Cuando digo esto es lo más fácil para un entrenador, lo más fácil para un entrenador es estar de jauja, de risas, de buen rollo con todo el mundo. Pero a veces un entrenador tiene que tomar decisiones y asumir ciertas responsabilidades y decir ciertas cosas que evidentemente incomodan. ¿Vale? Evidentemente incomodan. Y lo que siempre me pregunto es qué necesita este equipo de mí, y lo que he tratado es de llevar al equipo a la energía y al nivel de conexión adecuado para generar el estado mental y emocional para optimizar su rendimiento. Nada más, y volvería a hacer ya no solo por los resultados, sino por el rendimiento que ha tenido y la evolución. Y sé que cuando un entrenador habla de proceso, los aficionados y los medios de comunicación esperando resultado. Soy consciente de ello. Pero el impacto que tiene un entrenador en un equipo en una semana o en 2 semanas es residual. Es residual. Y lo que se ha visto es que este equipo ha crecido y ha evolucionado gracias a los buenos jugadores que tenía y el compromiso de los mismos, porque si algo voy a decir siempre es que he tenido un vestuario tremendamente agradecido al trabajo, es decir, una predisposición al trabajo bestial. Un vestuario muy, muy, muy fácil de llevar, de los vestuarios más fáciles de llevar que he tenido. Y con un nivel de energía en el último mes y medio, no digo que el anterior haya sido malo, ¿vale? Pero en el último mes y medio espectacular. Y eso es fruto de todo lo que estos jugadores, con la ayuda de este staff y de esta persona que os habla, hemos ido construyendo. Y cuando hablo de este staff, meto a todos los miembros del staff, incluido Belén, que ha estado participando muy activamente en ello. Llegar a ese nivel de energía, primero, el mérito es de ellos, el mérito de ascender es de estos jugadores. Ningún entrenador con malos jugadores consigue logros de esta índole. Pero lo que sí considero es que, y tengo la conciencia tranquila, es que ejerció el liderazgo que este equipo necesitaba en estas circunstancias para acabar en esta categoría, porque ejerciendo otro tipo de liderazgo posiblemente hubiese sido más cómodo, pero el sábado no estaria ahora en primera ref. En aquesta línia tenia 2 moments allò, o 2 frases a destacar. Una d'elles és una que ens va sorprendre molt en el moment, sobretot perquè era en el moment del que comentaves ara de 1 de 14 o així, més o menys, en el moment que l'equip encara no havia guanyat des de la teva arribada. Crec que és abans de Palma, del partit de Balears, aquella frase de soc l'únic que pot portar el Sabadell a una altra dimensió. Era una manera també d'esperonar, de motivar de portes endins, de fer un cop de puny sobre la taula, una mica en la línia del que comentaves tu ara també, o com hem de... o demostrar que hi creies, vaja, que confiaves en aquest procés? Bueno, varias cosas, ¿no? Te agradezco la pregunta, ¿no? Me han preguntado bastante sobre eso, ¿no? El otro día en la Rúa recuerdo que había muchos aficionados. Aquel día supe que supimos, me decían algunos, ¿no?, que íbamos a ascender, ¿no?, por la seguridad con la que me mostré. Bueno, en primer lugar, cuando dije a otra dimensión, me refería a otra dimensión social, deportiva y económica, porque toda va unida, ¿vale? Toda va unida. Porque, primero, confiaba en mí, sé, bueno, me ha llegado que hay gente que le molestó a esas declaraciones. Yo no me metí con nadie, simplemente manifesté la confianza que tenía en mí y en estos jugadores para alcanzar
o para tener una visión de confianza y de convicción, diría, en esos momentos de adversidad, porque luego era fácil creer, era fácil, en dinámicas positivas es fácil creer. Cuando digo a otra dimensión social, deportiva y económica es porque todas van de la mano. Un equipo que saca buenos resultados normalmente engancha a su afición y normalmente consigue logros que tienen un impacto positivo a nivel económico en el club, ¿vale? Desde la mediocridad seguramente no se entiendan esas palabras, desde la mediocridad. Cuando digo desde la mediocridad, no estoy llamando mediocre a nadie, estoy diciendo que desde la mediocridad, si no miras más allá de esas palabras, no vas a entender qué se buscaba. Primero, ¿qué se buscaba? Primero, yo confiaba plenamente en mí y en el equipo. Segundo, si en esos momentos de debilidad yo salgo ahí en rueda de prensa y me muestro débil, inseguro, ¿qué impacto va a tener eso en el equipo? Tercero, no dije nada que no fuera cierto. Es decir, que tenía la capacidad, la trayectoria y la experiencia. Creo que puedo decir que tengo acreditado y me siento legitimado para decir eso, porque cuando lo dije llevaba 4 ascensos a la tercera categoría del fútbol español, ahora son 5, y porque son 26 años en los banquillos y porque lo he hecho otras veces. Lo he hecho otras veces en situaciones de mayor complejidad. Yo la situación que vivo el año pasado en Zamora fue bastante más difícil. Con 5 meses de impagos, con una inestabilidad institucional, con una repercusión mediática nacional, porque teníamos ahí todos los días las televisiones de índole nacional preguntándolo por lo mismo y erigiéndome no, yo, el único portavoz del club estaba siendo yo, ¿no? Y unas situaciones complicadas, con un vestuario bastante más difícil que el que este año he tenido el privilegio de tener en Sabadell. Entonces, si con la mira muy corta, yo sé que hay en aquel momento pues un entrenador que no había ganado en los 5 o 6 partidos que llevaba con el equipo, no sé si estábamos décimos, a no sé cuántos puntos del playoff. Yo entiendo que ahí haya gente pues que diga este fanfarrón, este chulo, no sé lo que... Bueno, me dirían de todo, gracias a Dios me quité las redes sociales desde que firmé allí hasta que acabó la temporada y no me ha llegado, ¿no? Pero tenía muy claro que creía, que estaba convencido y que sabía cómo llevar ayudar a llevar a este equipo a alcanzar el objetivo que nos habíamos marcado. Y si hay gente que le molesta mis palabras cuando no me he metido con nadie, pues que se lo haga mirar, la verdad, que se lo haga mirar, porque yo no me metí con nadie. Un altre dels fragments de rodes de premsa, que aquest s'ha anat repetint moltes vegades, que és que t'anaven preguntant aquest ha estat el millor partit de l'època de David Movilla? I em deia sempre, no, aquest està per arribar, aquest està per arribar. A Múrcia em vas deixar molt clar ja que era aquell, que era el dia de l'UCAM. Però... Bueno, viéndolo, creo que competimos muy bien. El mejor partido, el más completo, fue Eibar en Ipurúa. Hicimos un extraordinario partido, teniendo en cuenta el rival que había. Lo que necesitábamos fue un partido completísimo a todos los niveles. El más completo ha sido ese. Murcia era el más difícil, el que competimos de una manera extraordinaria, sobre todo desde la plena pausa de hidratación, ¿no? Pero los primeros 20 minutos nos costó. No, evidentment pel simbolisme és el dia de l'ascens, el del Bisóquer la condomina, el d'Ipurúa, Déu-n'hi-do, que la pregunta que t'anava a dir és quin creus que és el partit que defineix millor el Sabadell de David Movilla, o de la idea que tu tenies quan vas arribar aquí? Suposo que Eibar. Sí. Si era esa la pregunta, te contesto antes. Esto ha sido una evolución y aquel día el equipo tuvo la personalidad que nos faltó en casa contra el Eibar. Yo comenté esa semana al equipo que teníamos una gran ventaja, que el Eibar en la Nova Creu Alta no había identificado cómo pretendíamos atacar, cómo habíamos entrenado esa semana que queríamos atacarles, porque no les atacamos, porque no tuvimos los atributos necesarios o la personalidad necesaria para con, no sé si aquel día hubo 6.000, 7.000 personas en el campo,
que no nos quemara el balón. Y esa fue la ventaja que teníamos, porque el Eibar esperaba, yo creo, un Sabadell pues más plano con el balón, como fuimos en la ida, ¿no? Y bueno, aquel día no solo defendimos extraordinariamente bien, sino es que creo que creamos 12 ocasiones de gol por 3 o 4 al rival, y el resultado fue corto, ¿no? Fue corto, estamos hablando fuera de casa con un equipo que era de los menos goleados de España y que les generamos 12 ocasiones de gol y con una superioridad, una personalidad y una capacidad para girar el partido a nivel táctico, bueno, de crecimiento. Ese partido era imposible 3 meses antes o 2 meses antes. Era imposible porque esto es un proceso y esto es una evolución, y ese fue el día, que más, o sea, que mejor hemos llevado a cabo los aprendizajes, ¿no? Por ejemplo, la gestión de los últimos minutos. Fuimos muy críticos con lo que pasó en Cornellá. Fuimos muy críticos porque lo hicimos mal. Y analizamos ese aspecto, y el equipo en Ipurúa, la gestión fue extraordinaria, y en Murcia ya no te cuento, ¿no? Y esto va de competir y de jugar. Y el equipo en Eibar jugó y compitió. Acabo amb la típica pregunta. I a partir d'ara què? No sé, he llegit a través de xarxes que se't vinculava amb l'interès de diferents clubs, des d'Unionistes de Salamanca, Numancia, etc. No sé què hi ha de cert, o com a mínim què et planteges de cara al futur? Pues mira, estaba ahí el Real Madrid, pero se me ha anticipado Xavi Alonso con este mundialito de clubs, y va a ser complicado. No, hablando en serio, pues la verdad, mira, en el último año, desde que salgo de Zamora, he tenido más cosas de las que esperaba, porque los entrenadores normalmente tenemos muy pocas ofertas, normalmente, muy pocas. Somos muchos entrenadores y hay pocos equipos, ¿no? Pero bueno, en ese sentido, bueno, pues estoy tranquilo porque llevo un año que estoy recibiendo cosas, algunas más interesantes que otras. La de Sabadell fue evidentemente algo que no lo dudé, porque me tenía y tengo la convicción de que podía y de que puedo y tengo la capacidad para llevarlo al fútbol profesional. No lo veo difícil subir al Sabadell al fútbol profesional con la capacidad que tiene ese club. Pero se tienen que dar muchas circunstancias, ¿no? Cuando ellos se tienen que dar, no he decidido nada. Es probable que no entrene. Si no me motiva el reto, si no está acorde a lo que busco, que se dé las circunstancias de que el proyecto deportivo me atraiga y que pueda conciliarlo, ¿no? Pueda tener buenas conexiones, ¿no? Porque se han dado varias situaciones de primera red, algunas que era de difícil conciliación, ¿no? Familiar, y bueno, mayor tiene 9 años, pero el pequeño ya tenemos un vínculo y tal, pero el pequeño con 3 años, cada semana que no le veo, me pierdo mucho de él, y él le estoy robando mucho tiempo, ¿no? Entonces quiero valorarlo todo y decidir dentro de que bueno, que ya las fechas son ya para, pues bueno, o avanzar en algo o realmente no, pues hacerme muchas rutas como la que me estoy haciendo hoy, o cogerme una autocaravana y ver mundo. No tenia mala pinta mirant així de fons la ruta que estàs fent avui, eh? O sigui, es veu verd, o sigui, té bona pinta. Sí, está muy bien, está muy bien. La verdad que hay que aprovechar aquí. Cuando salen 4 rayos de sol hay que aprovechar, y bueno, pues sí, tengo varias ideas pensadas si no entreno, y si entreno, pues a dedicarle 1000 horas a ello. Doncs David, que no traiem més temps de la família, que ens agrada aquí a Ràdio Sabadell quan quan acaba una etapa d'un entrenador, donar com a mínim aquesta possibilitat d'explicar-se, i que t'agraïm les explicacions, però insisteixo que és hora també d'estar a casa i no et volem treure més temps del que tocaria. Anem a posar a prova el meu euskera, eh? Eskerrik asko eta sorteon. O sigui, gràcies. Qué buena. Gràcies i molta sort. Yo, si me lo permites, simplemente, bueno, agradeceros a vosotros, a los medios, que siempre he percibido un trato cordial y respetuoso a la persona, ¿vale? Entiendo que en los momentos de dificultad, pues bueno, me habréis crujido por todos lados, y
y lo entiendo, pero la persona siempre he sentido el respeto y hasta el último día, así que agradeceroslo, ¿vale? Es un entorno Sabadell que ya tenía alguna referencia muy respetuoso con el trabajo de los profesionales que vamos, ¿vale? Y os lo quiero agradecer porque no siempre es así. En segundo lugar, a las personas del club, agradecido, ¿no? Agradecido por la oportunidad que me han dado por representar a un club con esa historia y seguro un futuro prometedor, y a todo Arlequinado, ¿no? Que a los que lo dije, ¿no? Desde el balcón, ¿no? Los que siempre han creído, gracias, y los que no creyeron, también gracias, porque nos han ayudado mucho como estímulo para cambiarles de opinión. Así que muy, muy agradecido, porque sobre todo en las últimas semanas he recibido mucho cariño, no solo por la calle, sino por toda interacción con el soci arlequinado. A través del xat també hi ha uns quants que des d'aquí t'envien una abraçada i que et desitgen molta sort. David, que vagi molt bé la ruta, els últims quilòmetres que queden, i a gaudir de la família. Una abraçada. Vale, abrazo. Adéu. Doncs David Movilla, que l'hem tingut en directe amb la tonteria més de mitja hora, 36, 37... Aquesta sorpresa no me l'esperava, perquè tenia el Pau Vituri aquí a l'estudi, però aquest que acaba de passar ara no el veia, crec que no està obert. Pau Vituri, com estàs? Hola, Adrián Arroyo. Sergi Garcés? Hola. Bona tarda. No ha entrat, Bona tarda. Tampoc ha entrat, diria. Vinga, bona tarda. Ara sí. Així fins que entri. A tu no t'esperava. Has pogut seguir l'entrevista? Molt per sobre. Molt per sobre. Bàsicament... No estava aquí, estava en una reunió i... Per això, per si la gent va una mica perduda, dic que no l'esperava perquè estava de reunions avui al Sergi Garcés. El Pau Vituri sí que el teníem per aquí. Ostres, Déu-n'hi-do, Quin comiat, quins 37 minuts de David Movilla, Sí, fidels aquests 37 minuts al to segurament al qual ens ha acostumat en la seva majoria de compareixences. A mi m'ha sorprès per això el to d'avui. No és que m'hagi sorprès, és que l'he vist diferent. Allò de dir, mira, ha acabat ja... Alliberat. Sí, no sé si alliberat, però ha acabat ja tot. Anem a explicar allò, tot el que calgui. Que evidentment, quan estàs a meitat de la competició, rodes de premsa, com deia ell, jo a vegades envio missatges en roda de premsa que ho faig pensant en objectius a curt termini. Ara, clar, evidentment no hi ha un objectiu, sinó hi ha un balanç a posteriori. Però Déu-n'hi-do, Sí, ha fet balanç aquesta trajectòria, aquests mesos a Sabadell. Segurament la part més, no sé si dir sucosa, calenta de totes, ha estat quan al final Adri se li ha preguntat per aquesta relació que s'havia anat deteriorant en els últims mesos amb la direcció esportiva del club, amb part de la plantilla arlequinada, i en la qual Movilla ha dit que una part estava contrastada i era certa i una altra ha dit que no era així. Crec que ha estat la part més sucosa de totes, anem a dir-ho així. Jo he tingut la sensació que el discurs era de a mi m'ha tocat fer de poli dolent, no? No sé si allò de dir les veritats a la cara o de encara que couin, encara que facin mal. Ha explicat, per exemple, l'episodi d'Olot, que és ja pràcticament de sobres conegut. L'ha explicat sense haver-li preguntat, sí. ell mateix. Aquest punt de tensió que va haver-hi amb la plantilla, la xerrada prepartit, i aquella sensació, el que deies tu, Adri, coincideixo, que s'ha hagut de posar en aquest paper de poli dolent per haver de treure el millor o el necessari d'aquesta plantilla, si més no, segons el seu punt de vista, per ascendir de categoria. Ha fet referència a aquesta única victòria en 14 jornades, amb Conrad Garcia, el tècnic interí, al capdavant de l'equip, i que bé, que al final doncs, l'única manera de fer reflotar la nau era buscant una reacció des del punt de vista més, no sé si dir xungo, fins i tot de la pel·lícula, però bé. No sé què preguntar-li que no al Sergi, perquè no sé quina part de l'entrevista ha pogut seguir, quina no. Anava a preguntar-te pel... Bàsicament, vinc per aquesta part, O sigui, jo acabo amb aquesta part i me'n vaig. No tinc molt més a... No, la resta m'ha semblat, pel que he pogut anar seguint, una compareixença que és opinable, com totes, però que va dintre del seu punt de vista i que és
100%, 200% respectable que ell hagi marxat o marxi amb aquesta opinió, amb aquesta idea, amb aquesta sensació. Aquesta part de ha hagut, o creieu, o interpreteu vosaltres, que ha hagut d'agafar aquest rol, jo ho transformaria, personalment, en ell vol agafar aquest rol. No és que ha hagut. No crec que fos... Personalment, torno a dir... No, ho ha dit literalment, O sigui, ha dit, jo considero que l'única via per poder allò... Sí, jo crec que... Una sacsejada a l'arbre era aquesta. David Movilla viu bé, es desenvolupa molt bé amb aquest punt de tenir a tothom, no sé si la paraula és tensionat o fins i tot crispat. I quan dic tothom, evidentment, abans de que ell pugui dir però qui és aquest tothom, de què estem parlant, de si bancs, de si perxes, de si... O sigui, tothom és un tant per cent molt elevat. Evidentment, només faltaria que en un grup de 20 i escaig jugadors, 7 membres o 8 o 10 del cos tècnic, no pots tenir que es mantengui encabronat a tots. Si no, sí que tindries un problema molt seriós. Un tant per cent molt elevat i un tant per cent molt elevat de les peces importants que hi ha en el vestidor els va portar o els ha portat en aquest límit. O sigui, han jugat en aquest límit. Fins al punt, que ho hem dit en alguna ocasió, que per mi els veterans, i per veterans no parlo només d'edat, però també van haver de fer una reflexió interna com a grup de dir, nanos, anem a fer grup, anem a fer-nos pinya, anem a fer-nos gairebé un búnquer tancat i anem a tirar-ho això endavant. Evidentment conduïts per ell, O sigui, no li trec, i ho he dit des del principi, ni un punt de mèrit a la feina de David Movilla, que va venir amb un encàrrec i que a la seva manera, per això dic que crec que ell es desenvolupa bé en aquesta manera de fer, ho ha portat fins a l'últim segon. Sí, ha complert. I ha complert l'objectiu. D'aquí que jo deia ahir, potser és un bon entrenador, o ha estat un bon entrenador, un excel·lent, jo dic així, entrenador per a aquestes necessitats d'urgència que tenia el Sabadell quan ell a terra. No tinc tan clar, i això ja és més opinió que no informació, que sigui un bon entrenador per a aquest Sabadell, amb aquestes peces, amb una situació que seran els mateixos, o moltes cares repetides, per portar-ho des del segon zero, des de començar de zero, un nou projecte, amb una nova categoria, amb un nou grup, etc. Però és un dubte que tinc jo. Per tant, que ell ho ha portat a un límit molt extrem per la informació, i diu que no contrastada en alguns casos. No sé, o sigui, crec que està, i defensaré la feina feta des d'aquesta casa, excel·lentment contrastada, i que si no s'ha explicat amb més detall és precisament pel mateix que ni ell ho ha explicat tampoc més detalladament, ni els jugadors han volgut explicar en molts casos què estava passant. De fet, ens hem fet un far, i ara allò, la hemeroteca i la fonoteca és molt bona per aquestes coses, ara recupera rodes de premsa des d'Olot cap aquí, i en més d'una ocasió de 2, de 3 i de 4 hem sentit jugadors dir ara mateix ens hem de centrar únicament en tot el que passi fora no ens afecta, tot el que està d'allò ja ho analitzarem quan acabi tot ja parlarem i ara ho pots entendre una mica més, de dir, tothom va conjurar-se, tothom, per dir anem a tirar-ho endavant. Ho va dir el mateix Sergio Cortés l'altre dia a Catalunya Ràdio. Doncs ja està. Ho va explicar. Ara, també, és veritat, ho dic perquè ara, evidentment, com passen aquestes coses, Pau, tot comença a saber-se més amb més detall. La xerrada del dia d'Olot, David Movilla creu que va ser necessària. Jo crec, la informació que jo tinc, contrastada o no, que diria el propi David Movilla, va ser excessivament dura. De fet, l'entrenador, ara no soc conscient si ha demanat disculpes, o si ha reconegut que va demanar disculpes. Va demanar disculpes després d'aquella xerrada. Va haver de demanar disculpes al grup, a la seva manera, I després va haver-hi una xerrada de 4 hores, Adri, Pau, amb el cos tècnic. Dilluns va haver-hi una xerrada de 4 hores amb el seu cos tècnic. Per tant, no sé si la va portar a un extrem un pèl exagerat. Que va funcionar? El dia d'Olot va funcionar, també et dic. El mateix grup i el mateix David Movilla no va poder guanyar contra l'Europa, també es va perdre de la manera que es va perdre contra el Terrassa quan ja no anàvem a ensopegar mai més... també hi ha hagut resultat. Que quan ha arribat l'hora de la veritat s'ha complert,
ni mitja queixa. Sí, O sigui, s'ha complert, en aquesta part. ho hem celebrat, però que la cosa estava deteriorada ho demostra, i molta gent va ser testimoni, quan el míster no forma part de la celebració sobre el terreny, perquè prefereix mantenir-se al marge, i tampoc ningú el fa partícip, també és veritat, aquí la corresponsabilitat és mútua, Quan en el sopar de celebració ell té allà la seva família i arriba ja en el tram final, perquè ha preferit, i em sembla molt lícit que ho vulgui fer així, estar amb la seva família celebrant l'ascens, però això deixa'm que interpreti i no me la jugui gaire. Crec que no és el més normal, o sigui, no és el més habitual, en tot cas, que l'entrenador que acaba d'aconseguir un ascens no participi activament del rol que li toca en aquell moment, i que cadascú és lliure de fer el que vulgui, i cadascú pot triar, però no és el més habitual. Com a mínim, a mi no m'havia passat fins ara, i crec que amb aquest és el quart ascens que narrem com a Ràdio Sabadell, des de Mieres, passant per Ipurua i Marbella. En tots 4 he participat, en tots 4, tant a la festa d'Oviedo, com a la festa d'Eibar, o Vitòria, sí, com a la festa de Marbella, que va ser d'ordre molt intern, ja no podies marxar, ja estaves obligat gairebé a celebrar-ho, però bromes a banda, i hem participat, Adri, de la de Múrcia. És la primera vegada que jo m'hi trobo, d'aquí que digui que no és el més habitual, potser en altres places és més normal. S'ha parlat molt de la figura o d'aquesta bidireccionalitat entrenador-plantilla, però no oblidem que hi ha un altre agent clau en aquesta equació, que és la figura del director esportiu, la figura de Lucas Viale, i en aquest sentit també crec que s'ha explicat alguna vegada, fins i tot recordo les transmits del Sabadell en joc pels més fidels, als postpartits, com dèiem també, que no era habitual veure d'una banda la figura de l'entrenador amb el president i a l'altra punta del camp el director esportiu amb qui sigui, amb Agustín Fernández de vegades, amb exjugadors. Vull dir, aquesta relació tensionada de la qual parlava Sergi encara estava més tensionada amb la direcció esportiva. Era inimaginable un escenari en el qual l'1 de juliol, que comença oficialment la temporada 25-26, aquestes dues peces es mantenien en el seu lloc. Explicaré una cosa que potser em suposa una estirada d'orelles. Pot ser. I que no faig responsable a cap de les parts. Però només posaré un exemple. Principi de temporada i fins i tot a l'etapa inicial de David Movilla, i això és un fet, i no sé la raó, només sé el fet. El director esportiu viatja amb l'autocar, es desplaça amb els jugadors, va fer nit amb ells, etc. Tant amb David Català, insisteixo, com amb l'època David Movilla. Fins un punt del trajecte, que no te'l sabria situar amb exactitud, perquè, evidentment, el dia d'Europa no es va en autocar, o no es viatja en un viatge llarg, el dia de Terrassa, evidentment, no es fa un viatge llarg, el dia de València ja va ser el primer cas per mi. El director esportiu va deixar de viatjar amb l'equip, va començar a viatjar de manera individual, a nivell personal, en alguns casos fins i tot en el tram final, acompanyat de la seva família, com altres famílies que han viatjat, Rubén, Sergio Cortés, alguns amics i familiars, Pau Fernández, Javi Morcillo, els pares, que no han estat les úniques famílies que han viatjat. I no sé la raó, i ho dic de veritat, i no sé la raó, no li he preguntat mai a David Movilla i no li he preguntat mai a Lucas Viale, però els fets, allò que diria algú en un judici, irrefutables, és que després de que Lucas Viale, director esportiu del Sabadell, s'hagi passat 20 i tantes jornades viatjant amb l'equip, fent la mateixa vida que els jugadors, el cos tècnic, etc, en un punt del camí, entenc, vull pensar, i torno a dir, sense tenir-ho confirmat ni contrastat al 200%, que fruit d'aquesta trencadissa, perquè jo crec que més que atenció en el cas de la direcció esportiva i el cos tècnic s'ha de parlar de trencadissa, cos tècnic, perdó, entrenador, trencadissa, no cos tècnic. Lucas Viale comença a viatjar de manera particular, a fer viatges, doncs si cal anar a Vitòria, vaig a Vitòria, però vaig per una altra via o vaig en un altre moment. A Múrcia mateix va viatjar, diria que amb el cotxe particular, tiro de memòria ara, amb la seva família, que van estar presents a Múrcia, i els vam veure al B-Soccer, la Condomina. Raó aquesta? No la sé. Què creu Sergi Garcés? Que, evidentment, això respon a que quan tu ja no
tens una bona relació amb el cos tècnic, i torno a dir, i no faig responsable a cap de les dues parts, no el conec, no soc jutge i no vull jutjar, simplement poso els fets damunt la taula. Per tant, home, que ara aniries i parlaràs de... No, és que aquest jugador parla meravelles i m'ha escrit i segur, evidentment. De 20 i tants jugadors, només faltaria, home, tindries un problema seriós, i segur que no el té, que cap dels 25 jugadors, que 10 dels 25, que hi ha un tant per cent de la plantilla, encara que no ho vulguin reconèixer alguns, molt important, i a més de peces importants dins del vestidor, i no peces importants no significa que tinguin minuts, significa que són pesos importants, humanament parlant, dins del vestidor, diguem-ne que la relació, i en algun cas, i això m'ho negarà tota la vida David Movilla, però ho tinc confirmadíssim, la mediació d'altres integrants del cos tècnic en moments puntuals ha ajudat a rebaixar situacions personals. Ja està. No, només volia aclarir aquesta part. Déu-n'hi-do com heu vingut, No, home, no, perquè és que sempre dic el mateix. A mi no és que vulgui escombrar cap a casa, però, home, em fa cosa que quan vius moltes hores, tots, no parlo de mi, parlo de l'equip de Ràdio Sabadell en aquest cas, i d'altres mitjans, però en aquest cas no vull parlar en nom de cap que no siguin nosaltres. Hòstia, quan passes moltes hores, quan vius, escoltes, tractes, em sap una mica greu. Segur que a David Movilla li sap molt greu moltes coses de les que he pogut dir o hem pogut dir, segur. Però a mi m'ha sabut greu allò de, home, algunes les heu contrastat, altres no són certes. Segurament, potser no al 100%. No ho nego, que hi ha molts matisos en el camí que a mi se m'escapen perquè, home, no sé, direu vosaltres, no som dins. I com no som dins del vestidor, doncs, home, els detalls a mi sempre són els que reps de... Però quan els inputs venen de 4, 5, 10 diferents i coincideixen, al final t'ajuden a fer-te una història que potser no és 100% real, però se li apropa bastant a la realitat. I si no, com diria aquell, si no me lo desmientes. Simplement per rematar el que comentàveu ara. Tens pressa? Sí, tindria... Jo deixo aquí ja... Ha deixat la bomba i marxa. No, un minut simplement. Sí. Que la demostració d'això que comentàveu de Lucas Viale ara és dos exemples clars. El primer és la relació que dins d'aquesta mateixa plantilla i temporada tenia, per exemple, amb l'anterior entrenador i el que té a posteriori entre Català i Movilla, o sigui, canvia radicalment el paper que té el director esportiu envers la figura de l'entrenador en quant a compartir coses del dia a dia, etc. I després que en tot moment durant l'entrevista David Movilla cita com a interlocutor el president, que normalment acostuma a estar el director esportiu també pel mig. En canvi, moltes vegades ha estat fent referència ja no només en aquest tram final, sinó durant tot el procés a Pau Morilla Giner, més que no pas a Lucas Viale. En tot cas, alliberem el Sergi. Sí, jo l'únic per rematar, vull dir que vull que quedi claríssim. Jo li estic molt agraït, però ho dic de veritat i no és falsa res, molt agraït a David Movilla, molt. Ha aconseguit l'objectiu pel qual va arribar al Sabadell. Se li va demanar que reflotés la nau i que pugés, o que jugués al playoff i intentés pujar, i a més ha acabat pujant, i crec que ho ha fet de la manera brillant, i a més ho hem repetit més d'una vegada, en el tram final. Hi havia 6 finals, Badalona, Futur, Mestalla i els 4 partits de playoff, i crec que són 4 partits que es van gestionar de manera excel·lent, amb els seus errors, ja no, però excel·lent. Agraït. No me n'amagaré de dir que crec que és la decisió correcta, en tot aquest escenari que més o menys podem dibuixar, crec que és la decisió correcta de començar un projecte en una nova categoria exigent, i que segur que David Movilla està capacitat per tirar endavant aquesta primera federació, en l'ambient que s'havia creat, la situació que s'havia creat aquí al Centre d'Esport Sabadell, per mi, i no sóc jo el que mana, afortunadament per tots, era inviable mantenir aquesta pinya, perquè hagués estat una olla de pressió que hagués rebentat, no sé si el dia 1, però que no haguéssim arribat al dia 10, gairebé segur. Sí, és una qüestió al final d'opinions. Evidentment, aquesta és la meva només. Em refereixo que, per exemple, David Movilla ha deixat molt clar avui que ell considera que aquest paper, insisteixo que no ho ha dit literalment, però ho ha semblat, de polidolent, és el que requeria aquesta situació. Un altre entrenador tindrà un tarannà completament diferent i
periodistes, aficionats, socis, jugadors, tothom tindrà la seva opinió i el seu parer de dir, doncs jo crec que no cal tensar tant la corda, o jo crec que sí que era necessari. És evident que ha acabat ascendint i que, per tant, l'objectiu és el que és i ha complert amb aquest repte que tenia marcat. I jo insisteixo que, ostres, que hi ha hagut moments i entrenadors, i aquí hi ha molts matisos, però aquí a Ràdio Sabadell sempre oferim aquesta possibilitat a l'entrenador que surt del Sabadell de poder dir-hi la seva quan s'acomiada, i no sempre ha estat així. O sigui, i és molt respectable, o sigui, no estic criticant ara mateix els que han dit que no, sinó que igual que David Movilla avui ha acceptat la invitació i ha estat xerrant una bona estona mentre estava fent una caminada amb els seus nens pel País Basc, doncs altres han dit que no. Però, vaja, al final, insisteixo, per això deia que és una qüestió d'opinions, no? De creure que necessitaves fer aquest rol o no fer-ho i ja està. T'allibero, Sergi? Gràcies, sí, vinga, va, fins ara. Canviem un Sergi per l'altre, de fet, perquè avui rematarem això que deia per via interna. Ostres, us veig... Perdo el joc. Vols quedar-te? Ara vols quedar. No, és que el Sergi Part ja ho sabeu, els que sou fidels del motel suís, que està jugant aquesta temporada, acaba de passar just per davant de la càmera, i ens porta un joc que jo, sincerament, Vituri, hem parlat de tantes possibilitats de jocs de cara al futur que no recordo ni quin tocava avui. Però... Sí. Vols rematar? No, passa de pantalla, perquè és que si no m'escalfaré jo moltíssim. Estàs escalfant fort, no? Sí, perquè... Estic llegint Vituri... Hola, Hola, Sergi Part. No, perquè estic llegint els comentaris. M'encanta perquè vau dir l'altre dia que era l'últim dia que estaríem els 4 en directe, mentida. És veritat. Avui tornem avui sí, avui sí que és l'últim. Marxes, no? Avui empapinant. No, mentida. Demà ni tu ni el Sergi. Ni demà ni divendres. Vinc a destensionar una mica el tema. Fas un massatge. M'ha semblat intuir que tenia una mica de benzina al Vituri per acabar l'incendi, però no sé si... Ho dic perquè no ens quedem les ganes. Abans de destensionar-ho, si em deixes aquí simplement dir la meva opinió sobre tot el tema. Espera, no entraré ni a repetir ni molt menys ni a complementar. Et puc fer una pregunta abans? Digues. Tu que eres un habitual als divendres, per exemple, en les prèvies a la roda de premsa, coincideixes amb mi que, evidentment, el context és molt diferent, però que el to d'avui ha estat com molt diferent del que normalment feien... Que no ho qüestiono, que ho entenc, és lògic. Has acabat una etapa, estàs valorant-la, tens una manera d'explayar-te fins i tot diferent, però el to ha estat de... Anem a explicar el que jo penso realment. També entenc, Adri, que l'escenari, una cosa és la roda de premsa, una sala de premsa, i l'altra on estava ell avui, en un context que ha sigut una mica diferent, però sí, el to diferent. I simplement que jo no entraré massa més en el que heu comentat, però... Jo només diu, sobretot per comentaris aquí de si a Ràdio Sabadell li tenim mania o no sé què. Jo personalment, en el tracte personal, que més cada divendres m'ha tocat anar a les rodes de premsa prèvies, etc, més algunes de post, jo en el tracte personal parlo sempre del tracte personal amb mi, sobretot quan hem hagut de parlar algun cop fora d'antena o fora de roda de premsa o el que sigui, cap queixa i una relació molt cordial sempre, i Movilla sempre ha estat cordial. Després, doncs, més enllà, ja dic això, més enllà del que vagi dins del vestidor, equip i tot el que es pugui comentar. Després és cert que, evidentment, tots parlem amb, més enllà de Movilla, doncs, integrants del club, jugadors, etc. I tu ja et vas extraient les teves conclusions. Tracte personal... Sí. Jo tracte personal... Però fins i tot ho havíem comentat alguna vegada, quan havia vingut aquí al Tribuna Preferent, que va venir una vegada, i a més quan les coses no anaven gens bé a l'equip, perquè no es treien els resultats, el tracte va ser exquisit en tot moment, i fins i tot, i és una interioritat que ja vam explicar en el seu dia, ho dic perquè després... Aquell dia no va dir foteu-me pals que vindrà bé. Correcte, just abans de començar, ell agafa, fora de micròfons, i et diu foteu-me canya. Que ens vindrà bé, sí. Ho dic perquè aquí ja... No ho va dir en antena, de fet. Jo estava de permís de paternitat i em sona, o sigui... Potser ho va dir en antena, però fora d'antena va ser encara més contundent. Abans jo recordo en aquest sentit. Ho dic perquè aquí s'elaboren unes teories conspiranoiques amb una lleugeresa que bé, que és cert, deixa'm dir una cosa, que només faltaria que no poguéssim tenir la nostra part d'opinió respecte al que està succeint i crítica. Que el procés, que està molt bé, que ha aconseguit l'objectiu, que no li negarem, i moltíssimes gràcies. El play-off, ho hem dit des del primer minut, ha estat perfecte del Sabadell. Ha estat un play-off, ho allarguem a l'última jornada, els últims 5 partits, xapó, de 10. El procés és discutible.
si no podem discutir que t'han fotut un 0-4 a casa, que has anat al camp del Terrassa i t'han pintat la cara, que et va costar 7 partits guanyar el teu primer enfrontament, que vas estar a la corda fluixa, si això ja no ho podem dir, escolta tu, tanquem la barraca i ja està. A segona federació, A segona federació. Però és que separem les dues coses. Si de veritat no som capaços de veure això, o sigui, és tan senzill com que tu no tens la necessitat d'avui entrar en directe a David Movilla i que t'expliqui durant 40 minuts com ho veu, que em sembla, però ara no com a periodista, sinó com a... Que aquí haver d'aguantar comentaris que és que li teniu mania, que no us cau bé, que no l'heu tractat com altres. Jo com a arlequinat, no com a periodista, com a seguidor, ostres, és un plaer i li agraeixo moltíssim que tinc aquesta deferència de dir, jo estic fent una excursió amb la meva família, jo paro, estic 40 minuts parlant amb vosaltres el que calgui, explico com ho veig jo i si cal t'estiro de les orelles del que jo penso que tu no has fet i nosaltres al revés, doncs també, ja està, no té més. Però que és una... Jo crec sincerament, que és un tipus de relació que els professionals, i entenent de professionals el que es dedica al món de la comunicació i el que es dedica al món de la banqueta o a calçar-se les botes o ser membre d'aquesta indústria del món del futbol, s'entén molt millor que potser des de fora que es fan aquestes teories, ho dius, m'imagino, perquè el xat anava calent en aquest sentit. I és una persona... és que li foteu... Sí, i tampoc cal... I no li regalarem més minuts de protagonisme. Exacte, perquè al final és una persona de quanta gent està escoltant això o veient això. M'emprenya perquè jo no tinc aquesta percepció. Doncs queda ahí. I des d'aquí fem les coses d'una manera professional. No, jo el que deia Vituri precisament era que si fos una persona, per exemple, que a mi personalment m'hagués fet alguna putada o ens caiguéssim malament o així, em diria, no, una justificació entre cometes, no? És que aquest tio no l'aguanto, per tant, vinga, anem a fotre-li pals. Però anava al contrari, jo. I crec que en el vostre cas també això, quan heu tractat personalment, jo personalment ja tinc molt bé. En els últims anys hem tingut la sort que aquí, en el tracte humà, tots i cadascun dels entrenadors que han passat per aquí, d'una manera més o menys propera, però no ens hem trobat cap cas d'algú que diguis, ostres... No ens enganyem, també, Sabadell és una plaça molt fàcil, O sigui, no li trec mèrit a Movilla, que sé que ara ho agafareu tot al peu de la lletra, Agafo les paraules que ell mateix ha dit, de dir, ostres, és una plaça... T'ho dic d'una altra manera. En una altra plaça vas desè a segona federació o vas amb una única victòria de 14, etc. i gairebé literal cremen l'estadi, que és una plaça, però no nosaltres, l'afició és una afició exigent, que entén de futbol, però que no és visceral com a d'altres llocs, i crec que té un punt agraït de dir, ostres, és que els mitjans de comunicació no són... diferenciem crítics de tòxics. No són tòxics com en alguns llocs, ostres, et trobes a places que hi ha tants periodistes i tants mitjans que segueixen un club que hi ha de tot tipus, de bons, regulars i dolents i pitjors i millors, i aquí entenc que Sabadell és una plaça agraïda en tots els sentits. I Movilla en aquest sentit, doncs això, el que dius, no ha estat una excepció. I ho ha dit al final, Per això dic que crec que tots els que formem part d'aquest sector ho entenem amb naturalitat, que cadascú té el seu rol i ja està, i només faltaria. No. I això que anàvem a descansar, imagina't. Treu la mànega i tira aigua bomber, perquè si no... És que ha coincidit que el xat es posava calent. El Vituri s'està... Jo poso calent molt ràpid. Ha vingut el Garcés, ha deixat la bomba, ha marxat, i després aquí Vituri està... Sí, és veritat, ha estat culpa del Sergi. Ara és culpa del Sergi, clar que sí. No, és veritat, el procés, per mi, el procés fins a l'abril és discutible. El procés és discutible, i les coses com són. T'han fotut un 0-4 a casa i t'han fotut un 2-0 a Terrassa, i t'has estat 7 partits sense guanyar. Si això no ho podem criticar, ostres, tu, potser... Sí, i els números de David Movilla en Lliga regular són gairebé calcats. Com els de català. Gairebé calcats els de català. És 1,6 i 1,61 de mitjana de punts per partit. És veritat que ha acabat la Lliga, o sigui, l'últim mes i mig arribes amb baixes, en un moment de creença pròpia, de creure i d'anar-hi, de motivar, digue-li com vulguis, de gestionar bé els partits. Coincideixo amb l'anàlisi que feia ell, de dir, hem arribat amb molta energia al tram final, sabent jugar les cartes que no havíem... Però és que el mateix entrenador ho diu. O sigui, hem après de Sant Andreu i de Terrassa i perquè després... O de Cornellà, per exemple, que era un partit que jo no tenia marcat en els moments claus i que diu, Cornellà no vam saber gestionar i segurament per això a Eibar passa el que passa del 82 en endavant. És que li compro 100%. Totalment. I l'últim mes de competició és excel·lent, però ara estem en un punt de la pel·lícula que hem superat ja aquest ascens, del qual se li ha d'agrair tota la vida, quedarà per sempre que serà l'entrenador que va pujar de segona a primera federació. A partir d'aquí hi ha un procés que s'ha donat
per triar qui serà l'entrenador i qui serà el director esportiu de la pròxima temporada al Centre d'Esport Sabadell, i s'han de tenir en compte tots els elements. I no és una qüestió de treure, per mi, no és una qüestió de treure draps bruts o no treure draps bruts, ja ho direm bé. És simplement posar sobre la taula uns elements, unes informacions contrastades, com ha dit el Sergi Garcés, allò al 100%, que han fet que David Movilla no continuï a la banqueta del Sabadell. Perquè si fos per mèrit esportiu, escolta tu, evidentment, has pujat l'equip, esportiu, està clar. Mereixes tota la confiança del món per liderar aquest projecte a Primera Federació. Ara bé, per què no continua a la banqueta del Sabadell? Home, s'ha d'explicar, no? Perquè moltes vegades aquests mateixos usuaris són els que demanen explicacions. Doncs haurem d'explicar, no?, amb les nostres informacions, el per què David Movilla no continua a la banqueta del Sabadell. I preguntar-ho, que per això ell ha respost de dir, ostres, està molt bé el tema de la conciliació familiar, però no és l'únic, he trobat moltes dificultats, hem d'anar-hi tots. És que, a més, no sé, a mi m'ha agradat el to de l'inici de l'entrevista quan ha dit que al final és com una part natural, no?, de dir, ostres, els camins considerem les dues parts que no han de continuar plegats i, per tant, hem decidit per múltiples factors que el millor de tot és acabar de manera cordial, cadascú seguir el seu camí i que cadascú, doncs, triï la seva millor part de cara al futur. En fi, fes-me de bomber, va, Parc. És que no sé què vens a fer, realment. Sé que vens a fer un joc, però no recordo quin era. Anem a això. Acabarem amb això, no, suposo, perquè a veure, Vitorín, no hi ha cap altra informació al voltant de noms propis que van apareixent, des de Munitis, Dani Vidal, Miguel Álvarez, òbviament el de Ferran Costa, sense novetats en aquest capítol, més enllà del que ja comentàvem, crec que era ahir, de dir, ostres, si es desencalla el tema David Movilla, sigui cap a una banda o cap a l'altra, han d'anar precipitant-se les notícies durant aquesta setmana, però de moment sense... Sí, a veure, no me la vull jugar a nivell de tempos, perquè al final aquí falta un element principal, que és el Sergi Garcés, qui ens ho podria dir molt millor, però sabent com treballa el club, i ara que has desbloquejat la primera pantalla, que era la no renovació, recordem, perquè David Movilla acabava el contracte, la decisió de no renovar el tècnic de Baracaldo, ara s'obre aquest procés que s'ha fet ja, l'hem viscut, el vam viure a l'hivern, el vam viure l'estiu passat, de reunir-se amb aquests 3-4 candidats que possiblement doncs, comentaves tu, Adri, i són dies de reunions. Perdó, he repassat Sí, els que havien sortit per aquí. Sí. O sigui, que ningú agafi el peu de la lletra perquè desconec, per exemple, si aquesta vegada Munitis està o no a la llista, no ho sé. No. O sigui, però vaja, que sí que estan fent aquest procés de selecció i que m'imagino que és qüestió de dies, com a molt. Doncs sí, jo vaja, per mullar-me, veient com ha anat la tria o el procés insisteixo, tant de l'hivern com de l'estiu passat, m'estranyaria molt que aquesta mateixa setmana tinguéssim fumata blanca pel que fa a l'entrenador. Potser cap a molt finals de setmana. Principis de la següent, jo veig una mica, principis mitjans de la següent, ho veig una mica més factible, tenint en compte els tempos que ha seguit el Sabadell, insisteixo, tant en la tria de David Movilla al mes de gener, com en la tria de David Català al juny de l'any passat. M'explicaràs de què va el joc o no? A veure, és un joc de que us dono una pista i heu d'endevinar quin gol o partit o moment concret és de la temporada. Em faràs ara pensar... Sí o no? Vaig una mica peix. Si posem l'exemple... Sí, ara esteu actius. A veure, són 5 moments o 5 gols. Sí? Vale? O sigui que... Après amb imatge. Una mica de repertori de tot. Ara, quan ho posem, ho entendrem. El primer de tots és... El podcast quedarà... Primer de tots és àudio. És una narració d'una jugada de Sergi Garcés al Sabadell en joc. Una jugada de Sergi Garcés. Una narració, no? A Olímpia. Que fa Sergi Garcés. I... Espera, els cascos ja ara d'això. I es tracta d'endevinar de quin gol es tracta d'aquesta temporada. És competitiu el tema, de guanyar el Vituri. Si l'endevineu i al xat, a veure... No sortejar amb petards, Vituri, o això ja va quedar sortejat? Això ahir. Per cert, que la gent revisi, hem enviat un parell de missatges privats pel Twitch, sense resposta. Susurros. Que la gent ho revisi perquè s'han de recollir ja. Que Sant Joan és dimarts de la setmana que ve. Bé, la rebella és dilluns, no? La rebella és dilluns a la nit, doncs això. Que espavili la gent. Vinga, us poso aquest primer document sonor, i a veure la gent al xat que també participi, a veure si som més ràpids que vosaltres i tot.
De quin gol es tracta? Vinga, Roger, posa aquesta narració. Amb tranquil·litat, l'equip de Català, fent una transició llarga. La té un altre cop Juanma, amenaçava amb la centrada, no ho veu clar, prefereix jugar un altre cop per dins per Marro, Marro bé per Rubén, aixeca el cap Rubén, fa la centrada, Rubén, gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol del Sabadell. Marca Miguelete! Bona combinació per banda esquerra. El so distorsionat és perquè deia l'escenari del partit. Per tant, és fora de casa. Per tant, és fora de casa. Mira, No miraré el xat perquè ja m'han corroborat la resposta que anava a dir. no mireu el xat, estaria bé que no el mireu. És Lleida, sí, perquè la jugada és per la banda per la banda esquerra. Juanma, Sí, Marro. D'aquí les pistes, Sona- banda esquerra, sona David molt Català. pretèrit, Sí. Bé, la solució, Roger, que tenim la solució. Dins per Marro, Marro bé per Rubén, aixeca el cap Rubén, fa la centrada, Rubén, gol, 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 gol. Doncs el gol de Miguelete, al camp d'esports de Lleida. Bona càmera, que Sí, estava a la Seu Vella estava aquell dia, sí, la imatge que he trobat és una mica terrible, però bé. Anem amb el segon. El segon és una foto que està amb el zoom allò super in i heu de saber quin moment també de partit és, de fet, un gol, també. A veure si ho veieu. Roger, posa'm la imatge. Aquesta és la imatge. Sí, sabíeu dir. Agustí Bernat celebrant el gol de Miguelete. Sí. Molt bé. Roger, teníem allò imatge de diversos zooms. I la solució, Miguelete marcant el Narcís Sala. És curiós perquè era una pista, la bandera que es veia en el primer zoom, però en canvi després resulta que no era del Sant Andreu, que era una estelada, però no. Pensava que era una quadribarrada. Aquesta vena del coll d'Agustí Bernat, el gol de Miguelete. I no és el millor moment de la temporada d'Agustí Bernat, O sigui, jo top 1 i Purua. Agustí Bernat... En quant a celebracions, en quant a enganxadetes... Foto ja mítica d'aquesta temporada. Sí. I mira que va acabar amb derrota aquell dia. De l'estimat Agustí Bernat. Sí, i quin dia. Roger, ens saltem ja totes les solucions i el zoom que ja ho has anat tirant. Ara anem a reproduir un gol, però amb una visió una mica estranya, i a veure si recordeu quin gol és. No, Roger, no. Ui! Spoiler. Espera, que està desubicat ara mateix, T'estava mirant, Parc. Són els VTR, Roger. Aquest. Dins per Marro, No, Marro bé per Rubén, el que tenia. aixeca el cap Rubén, fa la... Això d'aquí. Però el que surt... A veure si endevineu quin és aquest gol. Això és Peque Polo contra el Mestalla. I al principi és el llaminer, que aquell dia el teníem present al camp, i era una altra de les pistes. És veritat. No doneu ni temps, jo crec, als del xat, perquè puguin contestar, O sigui, és una barbaritat. Us demanaré Vituri, perquè avui estàs molt actiu, Batalleta, crec que és l'únic partit que m'he perdut aquesta temporada. No vaig poder anar al camp. De fet, sí que vaig anar al camp, però vaig anar al camp quan la gent ja sortia. Imagina't. Després d'haver perdut les claus del cotxe aparcat a Ripollet. Està bé l'altre, Especifico, estava de baixa de paternitat, no estava treballant. Això és anècdota. Òbviament no és que no arribés a la transmissió. Sí, que no vas venir a treballar i vaig haver de treballar jo per tu. Roger, posa la solució en color normal, que és el VTR2, que aquí està el llaminer fent el servei inicial, i això, Peque Polo marcant el seu primer gol amb la samarreta del Sabadell. Vituri, sobretot us demanaré allò uns segons i que sigui per donar temps a la gent del xat, perquè necessito em falta un pulsador aquí, A veure, anem amb el següent, que és un... Agustí Bernat també aquí empenyent a... No, però no va ser l'únic, Sí, per què no es veu Roger Benet? No, Roger Benet, perquè va fer la foto i després ja va anar a ajudar. Sí. O sigui, va fer la foto que no arrencava i llavors es va adonar que potser s'havia fet mal de veritat i se li van empènyer, també. Correcte. Impressionant. Roger, anem amb el següent, amb el quart, que és un tros de crònica. No, això no és... És la imatge 06. Mira, amb el bé que t'ho havia ordenat. Roger, tens un guió. Què és això?
És un tros de crònica del senyor Pau Vituri. Si ho podem posar a pantalla completa. Això si ho podem posar a pantalla completa, millor, Roger. Per la gent que ho estigui mirant Gol al mòbil, matiner de sobretot. Rubén. Sí, amb l'única novetat de Peque Polo, en el lloc del sancionat Javi Morcillo... Penya Deportiva Sí, a casa. a casa, sí, correcte. Penya Deportiva a La casa. solució, Roger, està en la següent imatge. Recordo bàsicament perquè vam especular molt de si Morcillo havia de forçar o no la targeta per perdre's aquell partit a casa i crec que el següent era el derbi, no? O a Europa. No, el derbi. Derbi? Sí, segur. Si la veu contra l'Europa, Correcte. es perd Penya a Deportiva. Penya Deportiva i... Sí, la solució, bé, no sé si No arribarà la a la solució. següent imatge, però aquí està amb el gol això, de Rubén Martínez contra la Penya Deportiva. Teniu bona memòria, jo d'aquestes coses, de veritat, Mira, jo això et diré, ja, ja que Amb ha el tirat temps- d'anècdota a l'Adri... A mi m'ha passat que amb el temps recordo més gols de fa 20 anys que de fa 2. No, això és perquè ahir fent la notícia pel web de Ràdio Sabadell de Javi Morcillo, d'aquest traspàs a Atlético que està a punt, repassava números i veia que des de la jornada 25 fins a la 34 havia jugat tot, pràcticament tot, excepte just aquesta jornada, per sanció. Doncs mira. Us poso l'últim. És una piulada. Que és aquesta. A veure... Ton Ripoll, no? Que és una... És Podem posar pantalla completa, Si us també, plau. Rocío Roger. És el trau de Ton Ripoll a Mallorca, pot ser? Jordi Venezuela. sí. Que va jugar a l'Osortutxa. Sí. Que En de quin fet- partit heu dit? No, a o va Son ser Bibiloni. abans. No, Son Bibiloni, Sí, que no? fa la centrada, que Ja. acaba marcant Javi Delgado. Sí, segur. Però Sí, no, ara tenia No, el dubte... aquell dia ell fa la centrada i té l'embanat al Sí, cap, segur. la centrada la fa Rubén, per cert. Ell comença Sí, la fa jugada. Ahir o l'altre dia en el recull de... Va ser Dels ahir, el millors recull de gols, clar. Aquí també Correcte. ho podem veure en el següent vídeo, que és això. Ara aquest tenia el dubte partit de si el treu se l'havia fet el partit abans i aquell dia jugava ja a l'estil Sertutxa, però... No. No, home, si te l'has fet un altre dia no vas tan embanat, sí, et taparies la zona i ja està. Ja, imagino, sí, però bé. Bon trau, es va fer? I la gent que també alguns... Sí, el Roc està aquí on fire també, les ha encertat totes. Sí, jo, de veritat, jo perquè ho he hagut de buscar, però jo moltes coses d'aquestes ni me'n recordava, però no sé si Vituri m'has estat espiant l'ordinador mentre ho preparava. No, de debò. Aquesta temporada ha tocat viure intensament. Doncs Intensament. Doncs fins aquí, ja està, no us porto més gols ni més moments, així que, Adri, el que tu vulguis. No, està... M'has destensionat, eh? Sí, no? Ja, no? Ja podem anar a dinar. Ja dinar avui? Sí, no? A les 5 de la tarda, con Pedro Sánchez. Com? Ah! Em teniu desubicat completament. Què? Hora... Per no perdre el costum, no? Hora 18. Hora 18, Déu-n'hi-do. Si us heu perdut l'inici, avui més que mai recupereu a Twitch, a YouTube, a podcast, el que vulgueu, a radiosabadell.fm. Allà tindreu l'entrevista amb David Movilla, al qual li agraeixo el que dèiem abans, les explicacions i haver volgut entrar avui i participar d'aquest motel. Sergi Parc, gràcies. Adéu, Adri, que vagi bé. El proper joc, què? Se't dona bé, eh? Un tio, com es diu aquell? Jorge Fernández? Qui dius ara? El de la ruleta? Es diu Jorge Fernández, aquell tio? O m'estic tirant, el que jugava a bàsquet en el seu dia? Roger Benet diu que sí, Sí, eh? però no és una font molt fiable, tampoc. A por el bote... Farem un passapalabra. Hòstia, et veig, jo et veig, Jo soc més de xifres i lletres. És un perfil diferent, que se celebra en Alcoi. No, això és saber Això és saber ganar, però tu tranquil. No sóc molt de concursos, la veritat. Jo et veig, Cuidado. jo et veig amb la camisa així a mitges, saps allò de mitja camisa per dins, mitja camisa per fora, Sí. i presentant un concurs a la casa. Jo el que em veig és fent el Notícies Migdia Vinga, va! que comença aviat. Ens veiem, que vagi molt bé. Adéu-siau. Adéu.